El riu Tenes neix a Riells del Fai i s'allarga durant uns 20 quilòmetres fins a Montmeló. En municipis com Vigues, el riu no disposa d'un camí que permeti seguir el curs de l'aigua, i el mateix passa en d'altres pobles de la vall. Per això, el Consorci per la Defensa de la Conca del Besòs ha posat fil a l'agulla. Avui ha presentat un projecte per rehabilitar tot el camí fluvial del Tenes de punta a punta. L'anunci s'ha fet coincidint amb la signatura d'un conveni amb l'empresa Grífols, que donarà suport al projecte. Convenis com aquest ens donen la possibilitat de seguir mantenint la qualitat dels nostres rius i dels seus entorns. Sense això seria molt difícil poder seguir fent passos. Per això nosaltres entenem que aquestes col·laboracions públic-privades són un element fonamental per poder tirar endavant aquest concepte de cuidar i de vetllar pel nostre territori. Grífols donarà 26.500 euros anuals durant els propers 4 anys, de manera que hi hagi un suport econòmic més pels ajuntaments, que també hauran de fer les seves aportacions. A la seu que Grífols té als Estats Units, l'empresa també col·labora en la millora del medi ambient. I aquí la veritat és que a l'estar dintre d'un polígono industrial no podíem fer cap mena d'actuació medioambiental més enllà de la pròpia de la nostra fabricació, no? Amb la qual cosa, bueno, ens va semblar una bona idea col·laborar amb aquest projecte. El conveni amb Grífols també permetrà consolidar la supervivència de la llúdriga al Tenes, descoberta fa poc i que demostra el bon estat de salut d'aquest riu.